Doncs, només abans de presentar a l'Alícia Dalmau, no?, que ens farà la següent presentació, abans se m'ha quedat només per... En el cas de l'assetjament sexual, recordeu que he dit que havíem investigat pocs casos, no? Mireu, us dono unes xifres perquè veieu que no anem bé. No anem bé. En el període... que no va ser sencer, de 2015 i tot 2016 només van venir 7 casos. 165.000 treballadors. 7. És molt poc, vull dir, vaja, a mi em sorprèn. Igual no, igual jo sóc un mal pensat, no? I crec que les coses estan pitjor, però a mi no em quadra. No em quadra veient una miqueta la naturalesa de la nostra organització. En l'any 2017, 5 casos. Val? I el que portem d'any, 3 casos. Bé, jo crec que amb això hem de fer una miqueta d'autocrítica, no? De que poder és un tema de que es coneix poc el protocol o el que dèiem abans de les conductes, no? Que de vegades es pensa que les conductes d'assetjament doncs, haurien de ser aquelles més greus. No? Clar, llavors aquí, evidentment, aquestes ho són, no? però com que el ventall és molt ampli, no? De vegades, bueno, és una mica les xifres perquè tingueu una mica la reflexió, no? Sobre el tema com ha anat. Val? Després de l'assetjament psicològic, ja la Yolanda ja parlarà dels casos que han tingut, que tampoc penseu que en tenim tants, que també ens estranya, no? Llavors aquí, tots plegats, jo penso que aquí hem de fer una mica d'autocrítica de veure què és el que està passant en tot això. Val? Molt bé, doncs passem ja a la següent part i en aquest cas serà l'Alícia Dalmau, que ens presentarà més els aspectes tècnics de la investigació dels casos d'assetjament, bàsicament assetjament psicològic laboral. Val? Ella, ja us he dit, és psicòloga i està en l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral, que sabeu que és l'organisme tècnic important i assessor en temes laborals i en temes de prevenció de riscos, tant a la inspecció com a qui li faci alguna consulta, a les empreses i també a l'administració. Com vulguis, Alícia. Gràcies. Som tot oïda. Hola, bon dia. La meva presentació, doncs, com ha dit el Francesc, soc llicenciada en psicologia, soc tècnica de prevenció en les 3 especialitats i certificada com a psicòloga coach pel Col·legi de Psicologia. Llavors, a l'institut, què fem? Assessorar, donar assistència i suport tècnic en matèria de seguretat laboral, elaborar estudis i informes en matèria de seguretat i salut laboral, elaborar, impulsar, divulgar i desenvolupar la informació i els coneixements sobre prevenció de riscos laborals i organitzar i executar accions formatives per als agents implicats en seguretat i salut laboral, com estic fent avui. Funcions en relació a l'assetjament, al protocol d'assetjament, doncs el que us ha explicat el Francesc, no? Totalment a l'institut elabora estudis i informes sobre assetjament psicològic laboral. Participem com a membres de la comissió d'investigació i fem accions formatives i publicacions. Llavors, el tema de l'assetjament psicològic es barreja... Se'm sent bé? Puc anar? Vale. És una definició molt complexa. És molt difícil saber on està el límit d'un conflicte o d'un assetjament. Per això, bueno, des de fa un temps ja van sorgint notícies, hi ha més sensibilitat de que hi ha certes situacions que no s'han d'aguantar. I quan intentem fer definicions d'assetjament, veiem que hi ha hagut molta variabilitat de paraules, des del mobbing, assetjament moral, psicoterror, bullying, i finalment ara el que s'utilitza és assetjament psicològic laboral. I el bullying ha quedat més en l'àmbit escolar, però al final seria més o menys el mateix
procés. Diferents definicions que trobem. Lehmann, que parlava del psicoterror, ens parla de violència psicològica extrema, sistemàtica, amb un temps prellongat, amb una finalitat, amb un objectiu de destruir aquella persona. Irigoyen ens parla de conducta abusiva, que hi ha repetició, que hi ha sistematització, que atempta contra la dignitat o la integritat d'una persona. Piñuel y Zaval parla de maltractament continuat i freqüent, amb un objectiu. Piñuel parla dels 6 mesos. Pensem que abans es tenia com una cosa desagradable, però que sempre havia existit. El cap sempre et cridava o et faltava el respecte, perquè era com una mena de patriarca, no? Si els teus pares et poden castigar o fotre la bronca, doncs el cap també ho podia fer, o el professor, o els companys. Quantes pel·lícules veiem en què els companys és com algo habitual? Les pel·lícules americanes, un es queda sorprès perquè és raro a la pel·lícula americana que surt un col·legi i que no surten conductes d'assetjament. Llavors suposo que parlaven de 6 mesos perquè com que era algo habitual s'arriba als 6 mesos. Avui seria molt trist que la persona s'hagi d'arribar a 6 mesos quan tenim eines per evitar que estigui 6 mesos patint això. La Comissió Europea també parla de comportament negatiu, d'atac sistemàtic durant molt de temps, ja és indefinit, i amb un objectiu, amb una intenció. L'Agència Europea de Seguretat i Salut en el treball parla de comportament irracional repetit que genera risc per la salut. Irracional vol dir que no està justificat per res. És a dir, de vegades hi ha CAPs que estan reclamant una feina constantment i et ve el treballador dient és que m'estan assetjant. Seria un comportament adequat o inadequat, educat o no educat, però no és un comportament irracional. T'han contractat i vol que facis una feina com ell diu. Després veurem una sentència que diu que això no és assetjament. En el nostre protocol defineix com exposició a conductes de violència psicològica intensa dirigides de manera reiterada cap a una o més persones per part d'altres persones que actuen des d'una posició de poder. De poder no vol dir jeràrquic. De poder vol dir quan tu estàs en conflicte amb una persona ets capaç de mirar-lo als ulls. El poder que hi ha en aquell moment és el mateix. Una persona que entra ja en fase d'assetjament ja no es veu capaç de plantar cara a aquella persona, no es veu capaç de gestionar aquella situació i ja baixa els ulls. De fet, una persona que està patint, ja tota la seva corporalitat ja baixa. Per això hi ha una posició de poder, l'altra es creix. Llavors, hi ha una escala dels poders que m'agrada molt explicar i que la gent acostuma a entendre molt. Quan jo estic en situació de conflicte amb una persona, estem en el mateix nivell. Ens mirem als ulls. I aquí hi ha ràbia. La ràbia apareix quan tu encara veus eines i maneres de gestionar allò. Encara et sents amb força. Si aquesta persona de cop i volta ja deixa de sentir que té forces ni energies per gestionar aquesta situació, ni eines ni suport, comença a cedir espai. I el més trist és que quan tu cedeixes espai, l'altre puja. Ja no hem perdut un esglaó, hem perdut 2. I si aquí ja has començat a cedir, no et costarà gaire tornar a cedir la propera vegada que et planti cara, perquè ja no ets capaç de mantenir-te al mateix nivell. Per tant, baixaràs un esglaó i l'altre pujarà un altre. I quan aquesta persona arriba aquí, no ha perdut el respecte cap a ell i el respecte dels altres. O sigui que si aquí parlàvem de ràbia, aquí ja parlem de pèrdua. Depressió, tristesa, por. I aquesta persona simplement s'ha coronat i es veu amb poder per tot, perquè tu, sense voler, li has regalat el teu espai.
Vale. Llavors, malgrat la quantitat de definicions que hi ha, totes tenen en comú que parlem que hi ha dues parts. Una persona que se sent assetjada i a l'altra banda pot haver-hi una persona o pot haver-hi un equip. És una exposició persistent, no s'ha donat una vegada. Es torna a donar i es repeteix. Es perllonga en el temps. Aquí hem d'anar en compte, quan investiguem, si es tracta d'un conflicte enquistat i encara es miren els ulls, o si realment ja s'ha generat aquesta distància. La dosi de dependència, el temps i la intensitat relacionats amb la severitat i el deteriorament de la persona i les condicions de treball, el contínuum d'accions fins a la victimització. Quan tu arribes aquí, estàs sota el poder d'aquesta persona. Aquesta persona mana, aquesta persona decideix el que faràs avui. Et traurà feines o no et deixarà relacionar-te amb els seus companys o no et deixarà entrar en converses. Existeix el desequilibri de poder, que és el que us he dit, i la intencionalitat. Moltes vegades, quan entrevistes aquesta persona, diu, no, si jo no he fet res, jo li anava demanant i m'anava deixant, m'anava regalant, no hi ha molta consciència ni hi ha molta intencionalitat. Actualment, en el protocol, no es considera imprescindible aquesta intencionalitat, es considera un agreujant de la situació. Característiques. Una persona que ve dient que pateix assetjament, hem de discernir si pot ser burnout. Burnout és el cremat. Hi ha una fase del cremat que se sent que tot el món està en contra d'ell. Ha estat generat per unes condicions organitzacionals, per excés de feina, per manca de plantilla, etc. És un tipus de conflicte, però asimètric. Torno a posar-vos en aquesta escala. L'anàlisi de la situació pren com a referència la realitat psicològica del treballador. La persona que ve, com abans ha dit el Francesc, és una persona que pateix. Pot ser per assetjament, pot ser per conflicte, pot ser per burnout, però està clar que és una persona que pateix, que ha vingut a nosaltres perquè té un patiment real. El que passa és que hem de ser responsables perquè estem acusant a una persona de ser assetjador, de tenir una conducta agressiva. I hem de tenir clar i investigar bé quina és la causa. El més important, el que us deia, l'individu se sent incapaç de fer front, de gestionar aquesta situació. Està aquí. L'assetjament pot venir del superior sobre els treballadors, dels treballadors cap al cap, cap als superiors o entre companys. En una ocasió, un equip de treball, un equip de 6 persones, em van venir a denunciar que el seu cap els feia assetjament. Quan vaig estar intentant, per què? Us crida, us parla malament, us demana que feu actuacions que van en contra de la vostra normativa, us demana coses no ètiques, no és que ens controla el treball. I controlar el treball no és una de les tasques d'un cap. Pot tenir més gràcia o menys gràcia la persona, però crec que forma part de les tasques d'un cap. Pues aquestes persones havien anat denigrant el cap, convençudes de que eren víctimes. I havien parlat amb tothom d'aquest cap que no té habilitats socials, que és molt raro, feien comentaris pel WhatsApp, ho passaven per grups. Qui estava assetjant aquí? En aquest cas els vaig haver d'avisar, dic, aneu en compte, perquè si això arriba a funció pública i s'activa el protocol d'assetjament, no sé el resultat, perquè sou un grup que a més heu fet comentaris, se sap en tot l'àmbit, tot el que esteu dient d'aquesta persona, i tot són crítiques, insults. No és que no sap organitzar la feina, llavors diem, bueno, vale, pues li donem una eina perquè sàpiga organitzar, simplement el critiquem, el denigrem. I aquesta persona, de fet, al cap està molt angoixat, amb molt d'estrès, perquè ja no sabia què fer per portar l'equip.
Existeixen indicadors que ens ajudin a preveure casos d'assetjament? S'ha intentat estudiar el perfil de l'assetjador, però no s'ha arribat a cap conclusió. O sigui, qualsevol persona, qualsevol de nosaltres, ens podem convertir fàcilment en un assetjador, depenent del context, depenent de que estiguem bé, que estiguem malament, del grup, del que ens envolta. És famós l'experiment de la prisió de Stanford, no sé si heu vist la pel·lícula, ara fa poc vaig llegir que era un muntatge, no ho sé. El cas és que se suposa que va ser un experiment que van ficar persones a l'atzar, uns havien de fer de presoners i altres de guàrdies, de policies. Els policies van anar provant i els presoners primer interpretaven el seu paper. El policia li demanava que fes no sé què i el presoner ho feia, li regalava, perquè clar, el policia té autoritat. Fins que va arribar un punt que els presoners van perdre la perspectiva de que estaven en un experiment psicològic i que podien sortir d'allà quan volguessin. I els policies doncs, van arribar a actituds molt degradants. Llavors, què és fàcil? Que tu no te n'adones i et vas creixent. I l'altre es va enfonsant fins que arriba aquí i se sent absolutament trencat, que és quan ja demana ajuda perquè ja no sap com sortir de la situació. El tema del perfil de l'assetjat. Hi ha persones que conviden a ser assetjats, que són febles, doncs el mateix, tampoc hi ha un perfil clar. En general, qualsevol de nosaltres, dependent de les situacions, podem ser assetjadors o ser assetjats. Sí que és cert que és més fàcil que una persona que té trets que els diferencien dels altres puguin ser més víctimes d'assetjament. Persones molt perfeccionistes i molt centrades en la seva feina de vegades generen com un cert rebuig dels companys i aquest pot sentir que és assetjat. I això, el protocol és on diu que hi ha certes crítiques, després insistiré en això, que no es poden admetre. Un cap té responsabilitats. Persones amb mancances d'habilitats socials, aquestes que no es relacionen gaire. Però, tot i així, l'organització té responsabilitat, ja que una persona assetjada no pot defensar-se a si mateixa. És un error pensar que una persona que està patint assetjament és perquè és feble. Als col·les s'ha dit molt, és que el nen ha de saber. O aquí, és que t'has de buscar la vida. Has de ser tu qui sàpigues fer-te respectar. Jo em sabré podré fer-me respectar a qui no. Si no m'ajuden, no me'n surto. Per tant, una persona que estem veient que està patint aquest procés necessita ajuda. No sortirà sola. Aquí hi ha una sentència, a baix posa puede aceptarse que la relación laboral no sea pacífica, pero no confundir esta situación con la de moving. Pues aquellos conflictos entre el trabajador y la empresa o con otros compañeros de trabajo no pueden calificarse, sin más, como acoso moral. Toda vez que parece que para merecer esta consideración jurídica deben concurrir otros elementos, ¿vale? Sí, és aquell límit que us he dit que és tan difícil i que anirem esbrinant. Perdó, la sentència aquesta no ve? Del 2010, i des del 2010 fins ara hem avançat bastant en aquests conceptes. Bueno, donat que no hi ha un perfil clar ni d'assetjador ni d'assetjat, què passa amb l'organització? A l'organització, moltes vegades quan fem la investigació o a l'institut que estem oberts tant a funció pública com a empreses privades, te n'adones que hi ha valors de l'organització que faciliten que apareixin casos d'assetjament, a vegades la gestió de conflictes directament és inexistent, i l'organització del treball. Si tinc les persones molt estressades, és més probable que estiguin de mal humor. És molt més probable que ataquin a qui tenen al costat.
Llavors, valors, errors freqüents, que afortunadament en la nostra organització no ho tenim tant, no? Però és premiar la immediatesa, centrar-se més en els objectius, el fi justifica els mitjans, premiar els trepes, no respectar la llei, comportaments no ètics cap als treballadors o cap als clients. Si això és el meu valor com a empresari, la gent que tinc al meu voltant, si no comparteixen aquests valors, marxen. I si els comparteixen, doncs ja sé que tinc la guerra muntada, perquè jo ja ho estic promovent. L'organització, absències d'organigrames, ambigüitat de rol, plantilles subdimensionades. D'aquest cas, recordo un dels primers casos que vaig portar d'assetjament de dues persones que al cap li havia fet pena, o sigui, no hi havia feina pels dos i un d'ells hauria d'haver marxat. Però la que ell preferia que marxés acabava de treure les oposicions de funcionària, amb la qual cosa se la quedava, i a l'altra li feia pena perquè, clar, tants anys, ja més sabia tant i tenien tanta amistat, se'ls queda. Però sense una claretat de rol, sense una divisió de tasques. I totes dues persones lluitant per justificar la seva plaça. Us imagineu la batalla campal que va suposar jo? Trucaven i s'amagaven les trucades una a l'altra, s'amagaven papers, es robaven papers. O sigui, s'estaven assetjant? Realment la vivència era aquesta, però el motiu era que elles eren persones agressives, desagradables, o era pura supervivència? Era un tema d'organització. Gestió de conflictes, manca d'habilitats, manca de suport al líder. En la nostra organització, un dels problemes més grans que he trobat és la solitud dels caps. Volen gestionar conflictes, però a vegades ells mateixos estan ficats en els conflictes i no acaben de tenir suport per gestionar, per posar ordre. I és un tema pendent. Aquí, no sé quantes persones sou del servei de prevenció, mentre vaig estar en els serveis de prevenció, el que vaig intentar va ser una eina de suport en aquells caps, donar-los eines, donar-los, apoderar-los en la gestió dels conflictes que tenien en els seus equips. Mesures correctores, responsabilitat social, valors ètics, l'organització, pues tenir un organigrama clar, claretat de rol, que em correspon a mi, que et correspon a tu, perquè no ens haguem de trepitjar els terrenys, o no es quedin coses sense fer i ens vingui la bronca i jo et culpi a tu i tu a mi i comencem un conflicte. I dimensionar correctament la plantilla, perquè això evita que la gent se senti tan tensa. Gestió de conflictes, en els últims anys sabeu que tota la formació que hi ha als departaments sempre hi ha alguna formació dedicada a la gestió de conflictes, a la comunicació assertiva, a la mediació, a la negociació. I com a mesures preventives, l'avaluació de riscos psicosocials, que és el que ens ajuda a valorar com està el nostre personal, si tenen clars les seves tasques, si estan fent coses en contra dels seus valors, conflicte de valors, si se senten recolzats pels companys, pel seu cap. Hem de fer aquestes avaluacions regularment per poder prevenir situacions que puguin acabar generant assetjament. I el protocol, que és una declaració de valors, del que no pensem tolerar a la nostra organització, que ho ha deixat molt clar el Francesc abans, i això ha estat molt contundent, però és que és la base. Una vegada una persona ha entrat en situació d'assetjament, es queda tan destrossada, és tan difícil de recuperar, és tan trist quan em ve una persona que per segona vegada en la seva vida està veient que se li està començant a reproduir una situació que va viure en el passat i els veus és que arriben amb els cabells així, encongits, plens de por i d'inseguretat. Llavors, la millor manera és que no s'arribi a produir. Es poden fer moltes coses abans, prevenir. No tots els conflictes arriben a assetjament, però sí que tots els assetjaments han tingut un conflicte abans. Tots han nascut d'aquí. Alguns arriben aquí. Ara veurem per què alguns poden arribar aquí.
Llavors, conflicte, assetjament, intervenció des de l'empresa, bueno, des de l'organització, i podem passar a una fase de marginació o exclusió si ens quedem simplement en que no hi ha indicis d'assetjament, no, no hi ha indicis d'assetjament, però hi ha uns altres problemes molt importants que s'han de treballar també. Què passa amb els conflictes? Quan hi ha un conflicte, hem de distingir què és un conflicte de tasca i què és un conflicte emocional. Conflicte de tasca, entre dos tècnics, entre dos arquitectes, estan discutint si la paret la posem més cap aquí, més cap allà. Tard o d'hora arriben a un acord. Cadascú té un criteri tècnic, però arriben a un acord. Per tant, durarà el que duri, però arriben a un acord. El problema és quan apareix el conflicte emocional. El conflicte emocional té molt a veure amb els nostres apoderaments. Quan jo em sento davant d'aquesta persona, que aquesta persona vol tenir més protagonisme que jo, o m'està qüestionant, o precisament m'ha criticat alguna cosa en el que jo em sento molt fort. Per exemple, sempre he estat molt bona redactant informes. Al col·le em deien que feia unes redaccions magnífiques i els meus jefes sempre m'ho han dit. I a aquest se li acut corregir-me el meu informe, que s'ha cregut. Aquí em comença a caure malament aquesta persona perquè està atacant un apoderament meu. Un altre exemple, doncs, una persona que sempre s'ha sentit molt propera a la gent, que és molt cuidadora, que tothom li aplaudeix el bé que tracta la gent, i ve la CAP i li diu, escolta, no pots estar tanta estona atenent a cada usuari, perquè no tenim 3 ni 5, tenim 200 cada dia. M'ha atacat el meu apoderament, aquí m'emprenyo. I aquests conflictes emocionals són molt difícils de gestionar i de tenir consciència, i són els que s'enquisten. I com anem de temps? Em queda mitja horeta? Doncs vull plantejar-vos fer un petit exercici d'apoderaments, perquè cadascú es porti consciència d'un apoderament. Sí? Tothom té paper i full? Ai, un full i un boli? Sí? Tothom preparat? Vinga, vull que penseu tres situacions en la vostra vida, al llarg de la vostra vida, en les que us heu sentit orgullosos de vosaltres. Pot ser de qualsevol àmbit. A casa, un dia que vaig fer-li un regal per l'aniversari a la meva mare, un dia en un examen del col·le, o amb la meva filla que li vaig ajudar. M'és igual, com que no m'ho he d'explicar. Penseu tres situacions al llarg de la vostra vida en què us heu sentit orgulloses de vosaltres, orgullosos. Vale, ara penseu 5 adjectius que siguin aplicables a les tres situacions. Cinc adjectius que siguin aplicables a les tres situacions. Cinc adjectius comuns. Cinc adjectius han de ser aplicades a cada una de les tres. A les tres. És a dir, en les tres situacions aquesta persona era lluitadora o era cuidadora.
o era animadora. Això no es val, eh? Tu què veus en aquestes tres situacions? Què diries de la persona que va viure aquestes situacions? Quins cinc adjectius li dedicaries? Però vaig ajudar en un tema de riscos laborals a la seva feina. Aleshores, ara qui és l'objectiva? Digues, què diries d'aquesta persona? Que era resolutiva, que era cuidadora... Al final serà de tu, però bueno, tu des de fora, ara que ho veus escrit, quins cinc adjectius li dedicaries? Però que sigui, és molt probable que les tres situacions siguin molt semblants. No el fas? No. Ja? Vale, i ara vull que penseu cinc verbs. Cinc accions que siguin comuns a aquestes tres situacions. I compte, no em feu trampes. Si aquí heu posat lluitadora, aquí res de lluita. No poseu lluita. Vale? No em poseu el mateix adjectiu fet verb. Vale, vaig una mica ràpid, perquè si no menjaré l'hora. D'aquests cinc ens quedem en tres. Escolliu tres. Dels cinc adjectius, escolliu tres. I dels cinc verbs, escolliu tres verbs. D'aquests tres verbs, us quedeu... Tres adjectius, us quedeu un adjectiu i d'aquests un verb. Vale? I amb això feu una frase. Qui no li hagi donat temps ara, que ho faci a casa, val la pena, eh? Ja l'has acabat? I? T'ha sorprès la frase? Vale. Si us llegiu en calma la frase, si heu fet tot l'exercici, la frase indica un dels vostres apoderaments. És probable que quan algú qüestioni algú relacionat amb aquella frase, us enfadareu, us sentireu dolguts i entrareu en un conflicte emocional amb aquella persona. Cadascú que es llegeixi la seva frase i res, bueno, després tindreu el meu mail per si algú vol comentar alguna cosa. Llavors, què passa quan entro en un conflicte emocional? Se m'ha generat una emoció. Abans hem parlat de la ràbia. Aquesta persona m'ha qüestionat, m'ha corregit els meus informes. Tan bé que redacto jo i tan bona gramàtica i ortografia que tinc, em fa ràbia. Però no em sento per sota d'ell, perquè estic apoderada, si jo em sento forta en això, i el miro a la cara, als ulls, estic emprenyada. Tinc dues opcions, o ho gestiono
o parlo amb ell, o simplement penso que potser m'ha fet una aportació interessant i li agraeixo l'aportació, i es queda en una moció i punto, o m'ho guardo, m'ho fico ben a dintre i genero un estat emocional. I aquella persona ja aquí s'enquista i es perpetua un conflicte que no se sap ni com ha començat ni com s'ha de resoldre, ni sé la causa. Però el cas és que aquella persona em cau malament i cada vegada que la veig intento ni mirar-la a la cara, la vaig aïllant. Com passi algú a l'organització i algun company em critiqui justament aquella persona, jo m'afegiré per un estat emocional. Vale? I això és un procés que pot tenir conseqüències. Molts conflictes es mantindran aquí i simplement no en parlaré amb aquella persona, l'evitaré, o si haig de treballar no serà molt agradable, i seran pocs els que arribin aquí. Llavors, com distingim una situació d'assetjament d'una situació de conflicte? Llista orientativa del que no considerarem assetjament en una comissió d'investigació. Excessiva exigència de treball, perquè això és d'organització. Sobrecàrrega, infracàrrega per mala organització. Aïllament derivat de l'activitat o del lloc on es desenvolupa la feina. És que si em ve un guarda d'un monument cultural on està aïllat, és que no hi ha molt assetjament, o sigui, és que és la condició. Està en la muntanya, està aïllat. Crítiques constructives i supervisió de la feina. Una cosa és que em diguin que la feina és una porqueria i que no hi ha per on agafar-la, i una altra cosa és que em diguin, mira, vine, això vull que m'ho estructuris així, vull que em facis una presentació d'aquesta manera, aquesta estructura, aquestes expressions, això és una crítica constructiva. Conflictes interpersonals. El conflicte hi és cada dia. Uns de tasques i altres emocionals. Hem d'aprendre a gestionar-los. Tensions i conflictes generats per la mateixa feina, els conflictes de tasca. Fets col·lectius de tipus organització, eliminació de les extres, canvis d'horaris que estan afectant a tothom, pues està clar que no està focalitzat a tu per fer-te fora ni per humiliar-te. I un acte singular, un canvi justificat de lloc o una sanció concreta. Com han dit abans, a vegades hi ha hagut un mal ús, poquíssimes vegades, però hi ha hagut un mal ús, doncs, perquè algú ha ficat la pota, es veu venir la sanció i diu que em volen assetjar. No, has fet alguna cosa que era incorrecta i se t'ha de dir, se t'ha de demanar explicacions. Llista orientativa del que sí considerarem assetjament, que és en el que se centrarà l'entrevista. De tipus d'organització, prohibir que els companys parlin amb tu, obligar algú a executar tasques en contra de la seva consciència, que era el que jo preguntava a aquell equip quan es queixaven del CAP. Us fa fer tasques que no estan recollides en la vostra normativa o van en contra dels valors de la vostra normativa o no ètiques? No. Dirigides a les relacions socials de la persona, procurar, bueno, ignorar-la, que no pugui parlar, tractar-la com si fos invisible. Dirigides a la vida personal i privada de la persona, fer comentaris de aquesta que haurà fet aquest cap de setmana, què va, si és una sosa, si és... Vale? Això comentaris diàriament. I dirigides a les actituds de les persones. Ridiculitzar per la seva orientació de gènere, fer mofa de la nacionalitat, etc. I conductes de violència física i verbal. Violència física és la menys freqüent, verbal, doncs hi ha moltes sutileses i moltes maneres de fer-ho, no sempre són crits. Bueno, això són imatges que no es considerarien assetjament, que són temes d'organització, d'una mala organització. Altres discriminacions d'origen racial, religió, conviccions, discapacitat, edat, llengua, opinió, llocs de naixement, qualsevol circumstància. Com afecta l'EPL a les persones? Bueno, el que hem dit, la primera vegada pot ser anecdòtic, però val la pena aquí ja posar els meus límits i deixar les coses clares, d'una manera assertiva, perquè potser l'altra persona no tenia mala intenció. Jo, des de
el respecte cap a tu i el respecte cap a mi, t'ho deixo clar, ens mantenim aquí. Si es torna a donar una segona, llavors es recomana ja informar de les conseqüències de que això es torni a donar, però unes conseqüències que siguin reals, perquè la tercera s'ha d'aplicar, si no, baixes directament cap a baix. Una persona que ha provat moltes solucions i no ha rebut recolzament de ningú, entra en indefensió a pressa. Us he posat aquesta foto, no sé si heu sentit mai el conte de l'elefant, que era petit i el van atar un pal, i com que era petit i no tenia força, va intentar molts cops alliberar-se i com que no va poder, ho va deixar estar. Es va oblidar que sempre pots trobar eines per sortir de la situació. Llavors, tot i que ara és més gran que el pal i podria fugir, ja no creu que tingui possibilitats de fugir. I això és el que els passa a una persona que arriba a situació d'assetjament. Una persona que pateix indefensió pressa, pateix dèficit motivacional, disminueix les seves respostes voluntàries, està tan centrat tot el seu cervell en evitar aquell assetjament, en evitar aquell dolor, aquell estrès, que és incapaç, comença a fallar en molts altres àmbits, familiars, laborals, amb els amics. Dèficit emocional, comença a aparèixer l'ansietat, la depressió i dèficit cognitiu. Se li ha oblidat, ha perdut la capacitat per buscar solucions. No sé si heu sentit mai parlar del cervell. Imagineu-vos que això és una cara, el nas i la boca. Soc molt dolenta per dibuixar. Aquí tenim el cervell reptilià. Quan jo tinc la percepció d'una amenaça, i un assetjament és una amenaça, el meu organisme està preparat per portar la sang aquí, centrar aquí l'atenció. El cervell reptilià només està capacitat per donar tres respostes: bloqueig, fugida o atac. Ens passa moltes vegades que quan algú ens ataca, ens diu alguna cosa, fins que no passen uns segons, no sóc capaç de tenir la resposta al cap. Això és perquè quan jo em relaxo i aquesta persona s'ha marxat, la sang arriba a la part prefrontal i sóc capaç de generar solucions. Com que aquesta persona està hiperactivada aquí, ja no veu solucions. Ui, què ha passat? Ui. Mare meva, m'emociono parlant i no sé ni el que faig. I no m'aviseu. Jo emocionada d'explicar. No. Vale, aquí. Vale, llavors apareix afectació física i afectació psicològica. Aquesta persona cada vegada va més cap avall, cada vegada es veu menys capacitat per poder sortir de la situació. Això us heu posat per explicar l'afectació física. Quan en un castell viuen relaxats, un es cuida de la cuina, un altre del saló, un altre de les escales, un altre de cuidar. Tothom està reparant contínuament les petites coses del castell. Quan hi ha un atac de fora, on està tothom? A la muralla. Mentrestant, el castell es va deteriorant i això és el que passa amb el cos humà. Quan jo estic massa pendent dels atacs que estic patint fora, tota la meva energia està en defensar l'organisme, però no en cuidar-lo. Per això moltes vegades quan ja deixem la lluita i relaxes, et venen totes les malalties, no? Que diuen, ara agafo vacances i ara em poso malalta, bueno, perquè el teu cos feia temps que estava desatès. El gran problema de la persona que arriba a aquest nivell tan a baix és l'estigmatització de la persona i la revictimització. És difícil, si per nosaltres és difícil valorar una situació d'assetjament, pels companys moltes vegades també, i acaben dient que tens moltes tonteries o que t'has d'espavilar, que ets adult, que t'has de buscar la vida. Penseu que quan arribem a aquest nivell tan baix, ja d'indefensió pressa, ningú té eines per sortir-se sol. L'hem d'ajudar, en lloc de culpabilitzar-la de la situació. Bueno, aquí les paraules ben intencionades no solucionen. Enfonsen més a la persona, la fan sentir-se més feble i més inútil.
I aquesta persona només sortirà endavant amb teràpia psicològica i llarga. Vale, el protocol, el que abans ha explicat el Francesc, com arriba la sol·licitud, com es constitueix la comissió d'investigació, el recull d'informació, que això ho acostuma a fer la Yolanda, de demanar tot, i l'informe. Llavors, els qüestionaris i els instruments en què es basem per fer la investigació. Demanem l'avaluació de riscos psicosocials, que ja hem dit que és un element molt important per la prevenció dels conductes d'assetjament. Tenim, normalment, el que més apliquem és una entrevista semidirigida a l'IPS60 a Lehman i al NACRE, bueno, és una altra escala per mesurar. I altres instruments, el diari d'incidents de l'Instituto i l'escala d'esdeveniments vitals estressants recents. A vegades és important saber si aquesta persona està especialment sensible per alguna cosa que li ha passat en la seva vida. Tornem a dir que no és tant qüestionar a la persona que ve amb vivència d'assetjament, sinó que hi ha una responsabilitat de la persona a la que culparem d'assetjador. Llavors hem de descartar que hi hagi altres motius. En l'entrevista, com ja ha explicat el Francesc, poden estar tots dos acompanyats de familiars o companys de feina o representants dels treballadors. A la persona que diu que està patint assetjament se li fa una entrevista semidirigida basada en el que hem dit que considerem conductes d'assetjament. I a l'altra persona és una entrevista oberta perquè pugui argumentar la seva versió del que se suposa que ens ha dit l'altra persona. L'estructura de l'entrevista són 25 preguntes curtes, obertes i orientatives i opcionals. A vegades no fem totes les preguntes, també depèn del que ens hagi presentat la persona inicialment. És semioberta. És que, bueno, ja ho hem posat, semidirigida. Sí que tenim unes preguntes. Per exemple, és que ara direm, bueno, reiteració, no? I et porten un mail del 2012 i un altre del 2016. No és reiterativa. I en tant de temps... O sigui, li hem de preguntar, no? Sobre aquestes variables... I aquestes persones s'esplaien, i t'expliquen i t'argumenten el per què es va arribar a aquella situació. No, o sigui, són semidirigides, les deixes parlar, no tallem. Tret de que se me'n vagin a altres temes, perquè a vegades comencen a qüestionar... Sí, el que té a veure amb assetjament, sí. Però a vegades et comencen a argumentar en temes que no et serviran, perquè nosaltres no estem valorant la transparència de l'organització, no estem valorant, jo què sé, si hi ha malversacions o prevaricacions, no, estem valorant com tu has estat tractat. I moltes vegades això sí que ho hem d'enquadrar, perquè venen com a fer una denúncia i no és que no som el tribunal dedicat a això. Estem valorant si tu has estat correctament tractat o no. Ja. I a vegades aquest és un tema que costa. També has... Bueno, aquí tenia un model d'entrevista, no sé si val la pena, com es anem de temps. Aquesta seria la... Respecte a exigències psicològiques, posaré aquí millor. Pues això, el ritme i la càrrega de treball et sembla que són adequats, són semblants als dels teus companys. Si aquí detectem que una persona està massa sobrecarregada i els seus companys no, hem d'estudiar el perquè d'aquesta diferència, si és que la volen matxacar o si té un buit de feina mentre els seus companys tenen molta feina.
A vegades és perquè els companys són tècnics de no sé què i ella no toca això, però a vegades podria ser un motiu per assetjament, et vaig deixant abandonada. Respecte al control, pots participar i influir en el disseny de la feina que fas i pots establir prioritats, tens accés a la informació necessària per dur a terme la feina, reps informació errònia, hi ha manipulació de la informació. Clar, el cas aquell d'aquelles dues persones que es barallaven perquè no hi havia feina per les dues, s'amagaven informació. Inclús deien que el cap tenia certa prioritat i li guardava expedients a una d'elles. Suport social, que és on està el tema, no? Són relacions interpersonals. Reps suport dels companys o dels superiors? Tens fàcil accés a la formació continuada necessària per millorar la feina que tens encomanada? O no? T'estan deixant morir en un racó? Alguna vegada a la teva feina has estat minimitzada en la seva vàlua? O bé s'han exagerat els teus errors? Quantes vegades hi ha persones que em diuen sí, no, però aquest error és habitual perquè treballa en contrarrellotge i quan no sóc jo és el meu company, però quan em toca a mi es munta un pollastre i es fa amb veu alta i es dona a conèixer a tothom. Home, doncs igual aquí ens podem plantejar en el conjunt de conductes. Suport emocional. La teva feina és manipulada, distorsionada, amagada, et sents valorada o recompensada a la teva feina, t'has sentit menyspreada, ignorat pels teus superiors jeràrquics, has tingut sensació que els teus superiors jeràrquics o companys admiten la comunicació. Bueno, tot aquesta, això surt del protocol, oi que sí? Que estan les eines, això surt. Sí. On ho posa? Des del principi. El què? No, ja, però és que no ho trobava la... Avui tinc el dia, eh? Mal de muchos. Bueno, i òbviament entrevistem altres membres de la unitat. I com ja han dit, és de caràcter voluntari. La idea és recollir informació sobre factors de risc psicosocial. Què fem per valorar si hi ha indicis o no? Bueno, la persona que diu patir assetjament ens portarà mails, documentació, ens aporten testimonis. Nosaltres hem de valorar si hi ha distorsió cognitiva, sobregeneralització o filtratge, perquè hi ha vegades que ens diuen no, és que aquesta persona sempre en diu, sempre, més o menys quantes vegades. El grup aquest que em deia que el cap els controlava, els manava canviar cosa, dic, vale, anem a veure, en els últims 6 mesos quantes vegades us han carregat canviar coses del vostre informe. No, en els últims 6 mesos no, que va ser fa un any. Però el safreig és molt perillós. Havien fet una sobregeneralització entre ells. Ressentiments, pors, si hi ha hagut alguna cosa al passat. Deteriorament psicològic per motius aliens a la feina. A vegades, el que dèiem abans, de vivències traumàtiques en la vida personal, a vegades hi ha un historial darrere que fa més mal afrontar-lo i venen gestionant un altre tema. Ha d'haver-hi persistència i repetició. Em diu que modifiqui el meu informe quantes vegades? Cada dia, cada setmana, tots, un de cada 50, durada de l'exposició. Ja hem dit abans que 6 mesos no. Simplement, escolta, és que és diari. L'altre dia una persona m'ho comentava, en cosa de 15 dies li havien canviat l'horari, l'havien tret d'una comissió... Sí, en 15 dies em sembla que em va dir 6 conductes. Dic, doncs comença a pensar-t'ho. Ves buscant ajuda perquè la cosa
pinta, ¿vale? Perquè ha estat molt seguit. Estratègia, l'escalada de conductes. Si avui et dic tonto i m'ho aguantes, demà tot imbècil. I demà més i més i més. ¿Vale? El desequilibri de poder, que és el que hem dit, la intencionalitat i el risc per la salut. Hi ha algú que us volia dir? Vale. El que ja us he dit, la intencionalitat és agreujant, i a baix, el cas d'exercici indegut de l'activitat directiva. Una de les coses que té a veure amb els valors del protocol i que a vegades molts CAPs no tenen molta consciència és la responsabilitat que tenen. Quan una persona em ve dient d'una altra una crítica, és un raro, és un vago, és un inútil, un CAP no pot comprar ni acceptar aquests insults. El protocol es deixa molt clar que no es pot permetre faltar el respecte a algú. Per tant, tenen obligació d'això, gestionar-lo des del moment. Una persona que em ve criticant un company perquè té una molèstia, doncs li preguntarem per la molèstia i veurem quines solucions podem oferir a aquella molèstia. Si jo accepto i li dic, oi, sí, noi, sí que tens raó, compte perquè podem estar iniciant una conducta d'assetjament. Al finalitzar, pues, el resultat del document és que hi ha indicis o que no hi ha indicis. Si no hi ha indicis, es recomana fer l'avaluació de riscos psicosocials o actualitzar-la. Altres propostes en funció del que s'hagi detectat, si són manques de lideratge, manques de gestió de conflicte, i es proposa la incoació d'un expedient disciplinari si es detecta alguna altra falta disciplinària, que ja ho ha apuntat abans el Francesc. I si hi ha indicis, es proposarà la incoació d'un expedient disciplinari i proposta de mesures correctores. Davant d'això, insisteixo, perquè a vegades la persona que ve dient que ha patit assetjament i se'n va amb un paper que diu que no hi ha indicis, no hi ha indicis perquè no hem detectat el patró de persistència en el temps, de repetició, de voler fer-lo fora. I us he posat aquest exemple, una persona que va amb molt mal d'esquena, que gairebé no es pot moure i va al traumatòleg i li diu «tinc hèrnia discal», no per obligació tindrà hèrnia discal, potser el traumatòleg li diu «no tens hèrnia discal», però si és cert que tens altres tipus de lesions a l'esquena i els tractarà, és igual que el protocol. Perquè hi ha molta crítica de que, ah, és que la majoria surten que no hi ha indicis d'assetjament. Això no vol dir que no es faci res, ni que la persona quedi desautoritzada, que no se li ha reconegut res. Hi ha un problema, amb un altre nom, amb una altra etiqueta i amb una altra gestió. Vale? I ja està. I fins aquí la meva presentació. Gràcies.